Entre silencis. El teixit d'una conversa d'educació i psicologia. Benvinguts al nostre segon podcast, on ens centrarem en el cos. El cos com a idea de contenidor del món interior, d'aquest món interior, d'aquest dins i fora que vam parlar en la nostra primera edició. Així que sortiran paraules com el moviment, sobretot, i el gest, que ens portarà emoció, respiració, paraula, i que podrem treballar a l'escola des de diferents àmbits, des de la dansa, el teatre, la veu, la música, la poesia, el moviment espontani, qualsevol cosa que ens porti expressió corporal, però també parlarem de com incorporar el cos en qualsevol procés d'aprenentatge, perquè això ens aporta a aprendre, a desenvolupar-nos, a relacionar-nos, a comunicar-nos, a la nostra identitat. Parlarem del cos també a través dels sentits, de com el tacte és un dels sentits que ens apropa més en aquest món exterior que necessitem també per viure i aprendre. El que podríem dir és que, per exemple, els sentits són l'origen mateix de la nostra realitat, de la construcció del nostre món, no? Tot el que experimentem com a extern, en realitat és una construcció del nostre cervell a través dels sentits i precisament són l'única via, no?, d'entrada i de relació amb el món extern. La vista, l'oïda, l'olfacte, tots són canals d'entrada d'aquesta realitat que nosaltres activament construïm. I per tant l'aprenentatge influirà directament en com veiem el món i en com el construïm. De fet, tenim un dels referents que no és ni pedagog ni psicòleg i que ens agrada buscar referents a diferents àmbits. En aquest cas, Pallasmaa, un arquitecte de Helsinki, que diu que el nostre contacte amb el món té lloc a través de la pell, mitjançant parts especialitzades de la nostra membrana envolvent. I com tota aquesta part tàctil, també altres persones, com en aquest cas la nostra estimada pedagoga Meritxell Bonàs, en referència a altres estudis que ha fet, ens parla de la corporeïtat dins del cos i de la percepció àptica, que situa el cos en relació directa amb l'entorn. Per això és tan important tenir en consideració el cos en l'aprenentatge i també en l'escola, que és una cosa que tenim oblidada molts cops perquè disassociem la part cognitiva de tota la resta, quan justament perquè la cognitiva vagi més bé és també quan incorporem el cos. Si busquem més referents, com aquest que hem buscat, en trobem des del món de la pedagogia, com ja vam esmentar en la primera edició, Amy Pickler, que va proposar molt el moviment lliure, espontani i autònom, sobretot dels infants, dels nadons, com a molt important. El seu treball després es va veure reflectit per Hengstenberg, que també és un gran referent que podem llegir si estem a l'escola per veure com podem potenciar el cos per tot aquest aprenentatge. Meritxell Bonàs, que ja l'hem esmentat, i sobretot Joan Serra, que va portar la dansa a l'escola aquí a Catalunya, del qual en parlarem després també. Però abans voldríem esmentar, per exemple, referents del món de la dansa contemporània, perquè els ballarins treballen amb el seu cos. I tenim per aquí a la Roser López, per exemple, que diu des de la seva experiència com a ballarina que la dansa i el moviment tenen un paper clau en el benestar de les persones. I justament, per exemple, també diem que per aprendre cal benestar, que de fet l'aprenentatge és plaent i també és dos conceptes que disassociem normalment i són dues nocions que haurien d'anar sempre juntes, aprenentatge i plaer o benestar. Segueix la Roser López. Són un llenguatge universal i molt antic. De fet, el primer ritme surt de dins, és el batec del cor, és l'instint. I que el moviment ens connecta amb la nostra part més visceral i els nostres desitjos de futur, perquè el cos ho guarda tot i ens parla de qui som. I justament a l'escola fem tot aquest treball quan som molt petits, però també a mesura que anem creixent i en l'adolescència, d'identitat, de connectar amb els altres, i que el cos, el moviment, la dansa en el seu cas, és un llenguatge universal que ens pot apropar a això, no? De fet, l'emoció mateixa no té cap mena de sentit si no és a través del cos, no? Per tant el plaer com la felicitat o la tristesa o les pors, tot són a través del cos. I ara se m'acut aquest plaer que precisament el moviment físic, no? L'esport o la pràctica física ens dona. Precisament el fer exercici físic secretem endorfines, dopamina, el reforçar-nos aquesta pràctica, no?
Vull dir, hi ha molts efectes positius de la pràctica física, tant psicològics com directament fisiològics, neurocientífics, no? Com que ens afecten a la química cerebral directament, el simple fet de moure'ns, de fer activitat, i més si és en col·lectiu, no? Això encara més, els lligams que es poden establir, tot el reforç que això et genera. Tenint en compte la importància que ja hem vist tant psicològica com neurològica, no? Gairebé fisiològica, d'aquesta estimulació del cos tant al llarg de la infantesa com al llarg de l'adolescència, per la salut tant física com mental, tenint en compte això, com podem fer-ho per potenciar-ho a l'aula, no? Clar, mira, és bona pregunta. Tindríem dues maneres. Una manera seria directiva i l'altra indirectiva. La directiva ja la fem. La directiva vol dir programar una estona de psicomotricitat, una estona d'educació física o de treball corporal, una estona de dansa, de relaxació, no? I és important, a les escoles, quan diem que fem un aprenentatge global i que mirem la integritat de la persona, doncs vol dir que proporcionem això dins del currículum, no? I és molt important, doncs, per exemple, si mirem el pedagog que dèiem abans, el Joan Serra, que va portar la dansa a l'escola, t'explica, no?, com la dansa engloba la descoberta, l'expressió, el joc, la cançó, la creació. Treballa també la dimensió de l'espai, de la música, del temps, dels sentiments, la imaginació. Tots aquests aspectes ajuden moltíssim a tota la configuració de la persona, de les relacions, de l'aprenentatge. Podríem dir moltes més coses de la importància de la dansa o de l'expressió corporal a l'escola, no? Aprendre una coreografia, diu el Joan Serra, és un treball individual però també col·lectiu, que relaciona l'espai al moviment, la lateralitat, que és aquesta cosa que també ens fixem molt a l'escola per començar a llegir i escriure, és molt important. Doncs fer-ho des del cos és un treball molt més profund. Ara bé, la següent manera seria la indirecta, que és la que encara ens costa molt. És a dir, molts cops pensem, mira, com que ja tinc a dins de l'horari una horeta de treball de cos, doncs ja me n'oblido, quan en realitat el cos està amb nosaltres sempre, ens acompanya sempre, i és una eina que ens ajuda per aprendre. Per tant, la idea seria poder intentar pensar com a mestres com puc posar el cos en aquest procés d'aprenentatge, com puc permetre que el cos també sigui una eina. I ens n'adonarem que al principi tindrem barreres perquè no estem acostumats a fer-ho, però que al moment en què ho hem pensat i que ho permetem i ens n'adonem que és important, serà molt més fàcil que no pas mantenir durant molta estona els nens i les nenes o els joves asseguts en la cadira hores i hores escoltant, que al final és una de les capacitats només, no? I que hi ha moltes més intel·ligències. Aquesta seria la manera, i podríem aprofundir-hi molt més de dir, d'acord, però jo com explico les sumes, com explico el sistema solar, com explico com viuen els lleons, com explico... Doncs podríem aprofundir-hi molt més, però la idea vindria a ser aquesta. Precisament quan hi ha teòrics com per exemple Howard Gardner, no?, que va desenvolupar la teoria de les intel·ligències múltiples, que ja ens parla que hi ha una intel·ligència únicament dedicada a la cinètica, al moviment, no? Podem trobar infants o persones, adults, que sobresurten o que tenen una intel·ligència cinètica, corporal, molt més alta. I això s'ha d'estimular, de les maneres que tinguem, no? Clar, això és molt interessant dins del món de la infància, de com es pot fer aquest estímul que de moment ens remet a he de fer alguna cosa. De vegades sovint és senzillament tenir un espai preparat en què hi hagi la possibilitat de la sensorialitat, de que no tot sigui, per exemple, rodó, llis i de plàstic. Poder-ho combinar amb teles, amb materials freds, amb materials pesants, amb coses rugoses, amb aspectes naturals que ens porta, no? També cuidar molt l'aspecte de la llum, del so, què hi ha en aquella aula on hi convivim tantes hores, on ens relacionem i on aprenem ja tots aquests processos, no? Justament per acostar-nos a aquesta altra intel·ligència, que és la intel·ligència del cos, que parla per si sola i que ens ajuda i que molts cops l'obviem i després surten patologies, hem d'acompanyar els infants a aprendre des d'un altre lloc, quan senzillament, tot i que no és tan senzill, però d'alguna manera, si escoltem més el cos i l'aprofitem com a eina de treball, doncs podem anar molt més enllà. Mira, justament se m'acut ara l'altre dia que estava fent una xerrada de divulgació per la Marató de TV3
que explicàvem el tema de les vacunes, no? I vaig estar en una aula de nanos de potser segon de primària i clar, que ens preguntaven com funciona la vacuna. I clar, la vacuna que ara ha sortit funciona amb una molècula d'ARN, que és algo que a nivell de biologia es dona entre primer i segon de batxillerat. I clar, pots imaginar com la dificultat d'explicar-los senzillament, no?, com funcionaria. I se'm va acudir, ostres, que fàcil seria sortir al pati tots i que féssim una representació amb un joc de com funciona el sistema immunitari, saps? Vosaltres sou els anticossos, vosaltres sou el virus, vosaltres sou no sé què. I simplement a través del joc físic entendre aquests sistemes tan complexos biològics, no? Totalment, és un molt bon exemple. Sí, perquè a més tot el que passa pel cos queda d'alguna manera inscrit d'una manera molt forta, molt més que per la raó, no? Ara, parlant d'exemples, se m'acudeix també en una escola on vam estar fent assessorament amb la gran cosa del traç, que volem que, sobretot als 5 anys, el traç, perquè quan arribin als 6 anys a primària puguin escriure, agafar el llapis. I posem molt d'èmfasi en això i sabem que, en canvi, quan potser deixem davant del paper i el llapis, que no volem d'obviar, però proporcionem altres maneres, doncs amb el propi cos, per exemple, córrer de manera recta, tal com escrivim, d'esquerra a dreta. Amb el propi cos poder ajupir-nos i aixecar-nos i fer un salt. Amb el propi cos fer zigazagues, amb el propi cos, amb tot el cos sencer, cercles. Després ens ajudarà, en un nivell més baix, més petit, a poder moure el canell, per exemple, no? Sabem que si des de més petits doncs, fan la pinça, perquè juguen amb pinces, perquè agafen moltes coses, peces petites, per exemple, doncs això també dona força a la motricitat fina després d'agafar el llapis. És a dir, són tot de coses que sempre intentem explicar que l'aprenentatge no és una cosa sumativa, sinó que és molt global, no? I que una cosa porta a l'altra. I per això dèiem, no? Doncs que dins de l'àmbit escolar hi hagi moments concrets de cos i que també hi hagi senzillament el cos incorporat en qualsevol cosa que fem, intentar fer aquest esforç de com ho podria fer a través del cos. Si per exemple ens estiguessin escoltant mares o pares, què els hi podríem dir per potenciar una mica tot aquest treball físic del cos, no? A casa, una mica per connectar tant amb l'emocionalitat corporal, no? Amb l'expressió, Dependria molt de les edats en què estiguem parlant, sobretot si són nadons, tota la cura que hi ha darrere, no? La higiene, la cura, doncs canviar els bolquers, que ja vam parlar també, com el vestir, el dutxar-se, tot això que vagi acompanyat d'un tacte. De fet, el massatge infantil és una cosa que està molt estudiada, que també es podria aprofundir molt, posar paraules en allò que fem, no? Ara et posaré aquest camal del pantaló, ara et posaré l'altre pantaló, uns mitjons, si em dones aquest peu, el peu dret, el peu esquerre, i tocar, no? Això ens ajudaria molt en aquestes edats, per exemple. Quan són una mica més grans, són més autònoms, amb qualsevol cosa de la vida quotidiana també, entendre que, per exemple, rentar-se les mans per un nen de 2, 3 anys, 4, és tota una experiència, per això que dèiem dels sentits, no? El sabó, l'aigua, és una cosa que en general els encanta tocar, no? I vinga, anem a rentar mans per poder dinar, d'acord, però per ells és tota una experiència, i ho és avui, i demà passat, i durant molts mesos, no? Tenir-ho en compte i també doncs, això, per exemple, les emocions que estan contingudes dins del cos, que puguin explotar, que hi hagi un espai per moure's, per expandir-se, però també de contenció, si necessiten abraçades en moments donats, en lloc de paraules, poder parlar des del silenci, des de la presència del cos, és molt important en aquestes edats. I quan són més grans, primària i secundària, entendre que el cos necessita moure's sempre i constantment, i que potser venim de l'escola, venim cansats o tenen moltes activitats extraescolars i s'han de posar a fer deures, per exemple, no? Doncs una dutxa primer per netejar-se, per buidar tot això, moure's, respirar, abans dels exàmens, per exemple, també, no? Consciència corporal, com està la columna vertebral, poder fer petits exercicis, encara que estigui a la taula mentre estem sopant. Per exemple, poder fer la persiana, que és una cosa que m'encanta, que és moure la columna vertebral endavant i endarrere, no? Tenir consciència dels peus a terra, de la respiració, posar-nos les mans, que també són molt sanadores, les pròpies mans, o la del pare i la mare, en aquell lloc que fa mal, doncs si angoixen al pit o a la panxa, o de vegades només a l'esquena, molt més enllà de grans paraules, acompanyar amb el cos des d'aquest lloc. Serien algunes de les coses que podríem dir. És brutal com a vegades penso en quan es té una mica d'ansietat, no? Per exemple,
com tot això sense adonar-nos et puja pels ombros, per l'esquena, se't carrega allà i de cop potser notes que estàs ansiós, penses, ui, què em passa? Mires, analitzes, escaneges una mica el cos, comences a destensar i pap, l'ansietat marxa. I és que està tot allà carregat, tu estaves allà apretant, no? Com potenciar aquesta consciència també és molt maco, jo crec, per precisament això. A vegades desencadenar o desencallar més aviat emocions es pot fer només a través del cos, no? Absolutament. I com, per exemple, com a pares i mares o mestres, primer ser conscient del cos d'un mateix i com parla el nostre cos, però després poder llegir actituds corporals ens diu molta cosa. I com les llegirem si els tenim asseguts 6 hores en una cadira? És molt difícil, malgrat hi ha inclús autors que ens diuen, que en aquest cas als Estats Units, que hi ha nens que cauen de la cadira, perquè no saben estar asseguts tantes hores, necessiten poder anar per llocs rocosos, per escalar, per trepar. Doncs aquesta és la idea, no? És a dir, si només els tenim asseguts, poc podrem llegir de la seva actitud corporal. En canvi, si els veiem en moviment, si els veiem no només en l'estona del pati, que és aquesta cosa d'esbarjo, de que com que he estat contingut tantes hores, ara necessito esbargir-me, no? Sinó com es relacionen, com es toquen els uns amb els altres, què fan amb el seu cos. Poder llegir aquesta actitud corporal, que també ens diu moltes coses de com està la persona internament, de com està vivint una situació, de què necessita. És un llenguatge i un aprenentatge que s'ha d'aprendre a mida que anem observant i posem una mica d'esment. No té més màster que aquest, diguéssim. Veient tots aquests referents que ens parlen del moviment com a font de vida i de plaer, de transformació, d'aprenentatge, realment, quan un nen no es mou, ens preocupa. I tanmateix, el primer que fem quan arriben a l'escola, molt petits, amb 3 anys, és posar-los en una cadira moltes hores asseguts, en què perden tot aquest contacte del moviment lliure que explicàvem també en el primer podcast que Amy Pickler va donar tant d'èmfasi, no?, en aquestes edats del moviment autònom. Doncs si justament aprendre, viure, són sinònims, si el moviment és font de vida, ostres, doncs per què no ho potenciem més? Per què no ho permetem més, que ens ajudarà també a l'hora d'aprendre, no? Per què no posem més corporeïtat en tots aquests aprenentatges? Que al final cos és fer, percebre, sentir, conèixer, expressar, comunicar, relacionar-se. Em sembla com una base molt important al llarg de la vida, però sobretot en aquestes edats en què ens estem començant a tenir el cervell també una mica més... no surt la paraula, més elaborat, més avançat, madurativament parlant, com ho veus? Sí, refinament, potser vols dir, no? Exacte. A nivell neuronal. Realment el que ens diu la neurociència és que això durant la infantesa, abans de la preadolescència, el que tenim és que el cervell va refinant les sinapsis que relacionen entre el sentir, no?, entre jo sento el meu braç i entre el moviment. Jo veig el meu braç movent-se, sento el moviment també. Tot això s'ha d'anar refinant per fer aquesta maduració, no?, cap a l'adultesa. Què passa? Que hi ha una fase que és l'adolescència, que com ja sabem és un sotrac, no?, que el que passa és que el cos, quan l'infant ja s'havia acostumat a aquest cos d'infant i havia començat a tenir una relació entre allò que vull fer, entre allò que sento i allò que faig, no?, a nivell de moviment, quan ja estava començat a fer això, de cop, pam, el cos comença a canviar, torna a canviar un altre cop. Es perd el cos infantil, s'adquireixen caràcters adolescents, no?, i és necessari un segon aprenentatge d'aquesta relació entre el meu cos i l'entorn, no? I precisament aquí és quan es comencen a covar els problemes d'autoestima, d'autoimatge, no? Precisament per això és tan important que vinguem d'una infantesa on s'ha fet una bona relació amb el teu propi cos i seguir-ho potenciant durant l'adolescència tant com es pugui, no? Perquè precisament les sinapsis aquestes que permeten fer una bona autoimatge d'on està el meu cos, com el controlo, no?, com el moc, tot això després repercuteix en l'autoestima, precisament.
Doncs bé, crec que hem abordat temes importants i podem aprofundir molt més, com sempre. Tenim molts autors encara dels quals hem llegit grans cites que trobareu en el nostre espai Premium a Patreon, i que realment esperem els vostres comentaris, els vostres feedbacks, tot allò que ens vulgueu preguntar, i estem oberts a seguir endavant investigant en aquest camí de l'educació i la psicologia. Moltíssimes gràcies. Moltes Fins aviat. gràcies. Si us agrada el nostre contingut, ens podeu donar suport a través de Patreon, on hi trobareu material premium com ara vídeos d'aplicacions educatives pràctiques de tot allò que parlem, bibliografia ampliada, entrevistes, preguntes i respostes directes i molt més.